forth along this road. All these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts a El racó del lector, un podcast sobre lectura. Estem retransmitint a través de Facebook i YouTube i animem els nostres lectors a que deixeu la vostra recomanació lectora en els comentaris. Ens trobem en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Heretats de l'Alcúdia i avui ens acompanyen Lucía Talens, Electo Infante i Sergi Baeza de la classe de quart B. Benvinguts als tres. Lucía, com estàs? Molt bé, un poc nerviosa, però molt bé. Bueno, no estigues nerviosa, que no passa res. Electo, com estàs? Igual que Lucía. Igual que Lucía, també, nervioset? Sí. Molt bé, ja se vos passarà. I Sergi, com estàs? Jo estic superbé i algo nerviós. Molt bé. Molt bé, doncs benvinguts als tres. Com saben els nostres oients, Lucía, Electo i Sergi han vingut a recomanar-nos uns llibres que han llegit, però en primer lloc volia fer-vos una pregunta als tres. Sí. Lucía, t'agrada llegir? M'agrada perquè jo quasi totes les nits agarro un llibre i me fico a llegir. Te conten històries, fantasies, està superxulo. Molt bé, m'alegre moltíssim. I llegeixes molt? Sí. Molt bé. Electo, a tu t'agrada llegir? Sí. Perquè també he après coses noves i també en els llibres la millor te diu què fer. Llegeixes molt, poquet? Llegir molt bé i molt. I quan? Sobretot quan t'agrada més llegir? Pues sobretot divendres, dissabte i diumenge mitja hora. Molt bé, d'acord. I Sergi, a tu t'agrada llegir? A mi m'agrada molt perquè aprenc paraules noves. I normalment en quin moment del dia llegeixes? Jo llic sempre per la nit. Per la nit. Conteu una coseta. Quins tipus de llibres us agrada llegir? D'aventures, de misteri, d'història, de què? A veure, Lucía. A mi m'agraden, els que més m'agraden són d'aventures. D'aventures? Perquè a mi m'agrada molt fer aventures. Eres una xica aventurera. Te'n vas per ahir d'excursions? Sí, en la meva família me'n vaig d'excursió a la muntanya i vaig de tots tipus. A veure, on va ser l'últim lloc que anaves? A un poble que era com una muntanya, no me'n recordo molt bé, que jo vaig girar el peu. Ahí va. Te faré molt de mal? No, sí, bueno, me vaig girar i no podia molt bé caminar, però va ser desagradable. Bueno, però són coses que passen als aventurers. Però menys mal que portava iogut a la muntanya, perquè si no se m'ha echat, I tu, Electo, quin tipus de llibre t'agrada llegir? D'aventures i acció. Aventura i acció. Conta'm algun llibre d'acció que hagis llegit. Pues este es un youtuber que se diu Los Compas y el Diamantito Legendario, que es un diamant que se perd en una illa que està maldita i van superar molts nivells i també a calaveres i de tot, hasta que escapen d'aquesta isla. Los Compas. Em sembla que n'hi havia algun company... mira, Los Compas y el Diamantito Legendario. I és això? El mateix? Vale, el va llegir? I també Los Compas escapan de la prisión. I això també me l'he llegit. No, Gerard de tercer B. Ah, vale. El va És llegir. que no hem lligat en quart. Quants llibres dels Compas tens? Què? Tens molts llibres dels Compas? Sols tinc dos. I en canvi falten dos que no me recuerdo com se diuen, però uno és que estan en l'època dels dinosaurios i uno que un youtuber que li diuen Mica Crack és un gat
i els altres youtubers que són els seus amics són ratolins i el gat se'l fa menjar. Encara no l'he llegit. Sergi, quin tipus de llibre t'agrada llegir? Els d'aventures i els de misteris. I quins són els últims que has llegit, o de misteri o d'aventures? Pues, jo fa poquet me vaig llegir una de misteris que era de Jerónimo Stilton, però no és un llibre normal que comença pel principi i pel final, que tens que anar fent, o sigui, tu comences però tens que anar tirant enrere, avant, i vas descobrint coses fins que tens que eixir de la seva casa perquè està, o sigui, no pot eixir perquè n'hi ha barreres. Jo també tinc una de Jerónimo Stilton. I el llibre ixe què fa? Te diu a quina pàgina has d'anar? Sí. Aquests llibres estan molt... A mi m'agradaven, quan tenia la vostra edat m'agradaven molt això que te deien. Passa a la pàgina 42, després torna a la 21 i anaves... I anaves pegant a veure què passava. Sí, anaves tu... Jo recordo que anava triant. Diu, què vols anar? Què vols fer, això o això altre? I segons el que triaves t'enviava una pàgina. I eren històries que anaven... Podien ser diferents cada vegada que ho llegies si tiraves opcions. Si tiraves una pàgina també, després també podries tirar l'altra, no? O sols l'altra? No, tu triaves una i ell t'anava a dir, vale, ara vés-te'n a aquesta pàgina, després vés-te'n a l'altra, després tu tries i te'n vas a una altra. I si començaves el llibre una altra vegada i triaves opcions diferents, doncs tenies històries diferents, es passaven diferents coses als personatges. Eren entretinguts, estaven prou bé, els llibres. És com dos tipus de llibres, però en uno. Estava molt bé, estava molt bé. Molt bé, havíeu estat alguna vegada en un programa de ràdio, de tele o alguna coseta així? No. Jo sí. Lucía, a on o quan? Jo anava de llegir llibres. Una vegada jo i el meu company Andreu anàvem a llegir llibres, però se va cancel·lar de lo del Covid. Quina llàstima. Però molt bé, està molt bé això. Vale, mireu, anem a començar a veure quins llibres heu portat així a recomanar als nostres oients. Lucía, vols començar tu? Vale. Quin llibre és el que vens així a recomanar? Jo he llegit L'ocell de l'àvia. L'ocell de l'àvia. Bueno, qui és l'autor o autora, ho saps? L'autor és Benji Davies. I ens podries fer un xicotet resum de la història? Sí, el que passa en la història és que el xiquet, que es diu Noé, va a passar uns dies a casa de l'àvia, en son pare. I son pare navega i una vegada va sentir un soroll, Noé, i va anar com a una cova i se va trobar un ocell. I agarraren a l'ocell i es trobaren a tota la seva família i els van agarrar i després els van cuidar i els van donar menjar. Després tota la seva família se'n va anar, però el pardal que havien agarrat no volia anar-se'n i per això era l'ocell de l'àvia. Molt bé, després te preguntaré més cosetes del llibre. Electo, quin llibre has llegit? Viatge al món de les lletres. I qui és l'autor, ho saps? Ramon Guillem. I fes un xicotet resum de la història. Hi ha un xiquet que li diuen Raymond que no li agrada llegir i vol veure sempre la tele i jugar en els videojocs. Un dia va tirar un llibre d'escola per la finestra i quan va tornar per ell baixant corrent, les lletres no estaven totes en blancs. I les lletres estaven escampades per ahir dient-li que era la seva culpa. Les lletres el duen a un munt de llibres que ahir Ramon descobreix que llegir és molt divertit. Molt interessant el teu llibre. I Sergi, quin llibre vens a recomanar-nos? Jo m'he llegit El petit príncep. El petit príncep. Qui és l'autor, ho saps? Sí, Antonio de Saint. Saint-Exupéry. Molt bé, el puc llegir des d'ací. Sergi, fes un xicotet resum de la història. Pues, el petit príncep tenia 6 anys
i volia ser pintor, però les persones majors li van dir que no. I volia fer viatges en avió. I un dia estava viatjant, però se va trencar l'avió i se va quedar en una illa deserta. Va arreglar el seu avió i va tornar. I després va aparèixer un xiquet i el petit príncep li va contar tot el que li va passar, que va anar a uns quants planetes. Molt bé. Doncs mireu, anem a fer una coseta. Fem una xicoteta pausa i de seguida tornem als nostres convidats. He viatjat amb tren, he pujat a l'Everest, m'he revolcat per terra amb les telles, m'he clavat dins d'un espill i ha eixit un mag d'un cetrí. Amb la carmesina i el cavaller tirant a una illa deserta hem desembarcat. Robinson Crusoe ens ha dit: aneu en compte, que ve Moby Dick. A lloms d'un gegant els estels he acariciat, he pegat la volta al món i a casa he tornat. Que bé ho he passat. Els llibres obrin les portes de la imaginació, conten històries plenes d'emoció. Els llibres donen vida, plaer i llibertat. Si llitges tindràs més vides que un gat. Descobrim tresors, trobarem secrets, ens enamorem. Un llibre llegirem. Els llibres són cultura que entre molta gent els fan. Respecteu-los, tingueu cura i no s'acabaran. Els llibres ens ajuden a viure i respirar. Autors i llibreters hem de cuidar. No els fotocopieu, no els pirategeu, per internet no se'ls passeu, perquè si no, el llibre el mateu. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Continuem així en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Heretats de l'Alcúdia amb Lucía Talent, Selecto Infanti i Sergi Baeza de la classe de quart B, que ens estan contant quins llibres han llegit. Lucía, anem a parlar un poquet dels personatges, val? Quins són els personatges principals de la teva història? Els principatges són l'àvia, el pare i Noé. I n'hi ha algun altre personatge que aparega per allí? Sí, els 6 gats i l'ocell. Persones no hi són més? No. Molt bé. Poquetes persones per allí. Molt bé. I, Lucía, com són aquests personatges? Com és la protagonista del conte? Com? Com és? És una bona xica? És un xiquet que li agrada molt fer aventures, però i és molt simpàtic i vol molt a son pare i vol molt a tots. Quines coses li passen? Conta'ns quina és la cosa que més t'agrada que li hagi passat. Pues lo de l'ocell, perquè a mi m'agraden molt els ocells
i quan se'l troba i l'agarra pues és molt bonic i m'agrada molt. Molt bé. Electo, quins són els personatges principals de la teva història? Raimon. Raimon. I n'hi ha alguns altres personatges? Sí, sa mare. Ja està. I després les lletres, que van cada una per ahí a la seua. Molt bé. I conta'm, Electo, de tota la història, què és el que més t'ha agradat? Pues quan Raimon se posa a llegir, després li agrada. I se posa a llegir molts llibres. Molt bé, dona un canvi radical. De no voler llegir a agradar-li molt. I Sergi, el teu llibre, El petit príncep, suposa que el protagonista és... El petit príncep. El petit príncep. Quins altres personatges apareixen per ahí? Pues apareix la Flor d'ell, que la volia molt, una guineu, el fanalero, el bebedor, el rei, l'home de negocis, el vanitós i ja no posa més. Molt bé. I de totes les cosetes que li passen al petit príncep, Sí? quina és la que més t'ha agradat? La que més m'ha agradat és quan va a viatjar per planetes perquè coneix a gent nova i les seves costums, el que fa. Digue'm una coseta, algú de vosaltres ha llegit algun dels llibres dels vostres companys? Jo. Tu quin has llegit, Jo Lucía? he llegit El petit príncep. I tu, Electo, has llegit algun dels altres dos? No. I Sergi, algun dels altres dos? No, jo no. No? Mireu, El petit príncep, si podeu, Electo, si pots, llegeix-lo. Jo tinc, T'agradarà molt. o també es pot dir El príncipe. El pequeño príncipe en castellà, si el teniu en castellà. Jo Ok. estic en valencià. Molt bé. Mireu, Lucía, quin és el personatge que més t'ha agradat de tota la història? No, No, és molt aventurer. és molt aventurer, molt bé. I a tu, Electo, quin és el personatge que més t'ha agradat? No sé què dir, però crec que Raimon. Raimon. Li passen moltes coses al llarg de la història? Pues sí, buscant totes les lletres per una casa abandonada, sí. I a tu, Sergi, quin és el personatge que més t'ha agradat? Jo tinc dos. Quins? El petit príncep i la seva flor. Molt bé. I... digueu-me, m'heu dit que us agrada llegir, val? A més d'aquests llibres que heu llegit, teniu algun altre per ahí per casa que voleu llegir o que estigueu llegint? Lucía? Jo estava llegint, jo estava acabant de llegir uno d'un youtuber de Tekendo, però me vaig llegir un altre que m'agrada més, perquè n'he tinc molts. Molt bé, tens molts llibres en casa? Sí. I tu, Electo, estàs llegint algun altre llibre? És que tinc 12 com estos i ja me'ls he acabat i me van a comprar dos d'un youtuber per meu cumple, que m'agrada molt. I tu, Sergi, tens algun llibre en casa que vulguis llegir o que estiguis llegint? Sí, el vaig a llegir perquè m'agrada llegir. Mireu, en altres episodis, altres companys que han vingut per ací, altres convidats, alguns d'ells han llegit alguns d'un youtuber. Què li diré? Quin esteu llegint vosaltres, de youtubers? Jo, de moment ninguno, però volia llegir-me una de Microcrack. Jo ne tinc 4, el que m'estic llegint ara de Tekendo, dos d'un youtuber de Miquel Tube i un altre de Tebrez. I se cree que era Miquel Tube. Vale, i se cree que l'havien llegit algun company. És superxulo. Molt bé, i conteu-me, en classe esteu llegint algun llibre? Sí. Sí. Quin? Quan Hitler va robar el conill rosa. Vale, us està agradant la història? Sí, és molt interessant. Això, pues mos tenim que llegir i dir el que ens ha agradat i el que no menteix i el que no us ha agradat. Electo,
I del llibre, quines coses t'estan agradant d'aquest llibre? Pues ara no me'n recordo el llibre. Bueno, algú de vosaltres? Hi ha alguna coseta que us hagi agradat? A mi m'ha agradat quan a la xiqueta que li diuen Anna va anar a França. Va anar a una escola de França. Estava molt xulo. I a tu, Sergi? A mi el que més m'ha agradat d'aquest conte és quan Anna i tota la seva família se'n van anar a França perquè no es matara Hitler i també quan va anar Anna a una escola. I una coseta dels vostres llibres. Els heu triat vosaltres o us han ajudat en casa a triar-lo? Jo l'he triat a soles. Jo me l'he putxat, on tinc els llibres, i he decidit triar este perquè este va ser molt divertit. I tu, Electo, el triares tu? Jo vaig anar a la papeleria i vaig tirar-me este. Molt bé. I tu? Jo me'l vaig triar este. Molt bé. Uns llibres molt interessants els tres. Mireu, anem a fer una coseta, ¿vale? Aneu ara a dir als nostres oients per què penseu que els agradarà els llibres que heu triat, ¿vale? Anem a recomanar els llibres. Per exemple, Lucía, pots començar tu? Per què recomanes el teu llibre? Per què creus que la gent hauria de llegir-lo? Jo crec que la gent hauria de llegir este llibre perquè este llibre t'ensenya coses noves i la gent llegint també s'ho passa molt bé i jo recomano este llibre per la gent. Molt bé. Electo, per què la gent hauria de llegir el llibre que has triat tu? Pues perquè els xiquets que no llegeixen a veure si llegeixen este llibre i els interessa més llegir. I tu, Sergi, per què la gent hauria de llegir El Petit Príncep? Perquè està molt xulo, perquè va viatjant per molts planetes i perquè t'ensenya paraules noves. Doncs, Lucía Talens, Electo Infante i Sergi Baeza, moltíssimes gràcies per haver vingut al racó del lector. Ho heu passat bé? Sí. Sí, segur? No m'enganyeu, Sí, segur, pues a veure. Bueno, s'ha fet curtet. A mi se m'ha fet curtet. Sí, a mi també. Sí. Doncs, moltíssimes gràcies per haver vingut. A tu. Esperem que vagi tot molt bé, val? I els nostres oients, moltíssimes gràcies per escoltar-nos i fins a un altre programa. Adeu! Adeu. Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces